Vale, continuem. Tendències. Mai n'hi ha que fer això. Mai n'hi ha que fer-ho. No tenim botonet? De que, Ramon, no n'hi ha un botó per tot? Vale. No vaig a posar-lo. Tendències. Mai n'hi ha que fer això. Hi ha molta gent que quan veu a un boxeador, Ja. a un lluitador o qualsevol cosa, sempre li diu em pots pegar una punyà? Que original, eh? Sí. Que original. Veus a un tio que els seus punys són armes i li dius, em pots pegar una punyà? Això és com si tu t'apropes a una actriu porno, no? I vas... Em pots pegar una follà? Va matar-te! Es quedarien tots, eh? No, igual si li diu que sí. Sí, eh? Igual si li diu que sí. Espera que em prepare. Però sí, l'actriu porno va matar-te. I això, Va clar, deixar-te sec. Va, tira-li, va. A veure, este xic és... És que saps quina escena m'ha imaginat? La de creïlla. No, no? la de Scary Movie. Ah, Quan va. estan fent la parella que Sí. ja no porta un molló de temps que no ho fan, i si aquell tenia una acumulació ja, i en si quan està allà que va xuplant-se. Jo m'he imaginat això. Va quedant-se sec. Va quedant-se en no res. Vale, entonces... Preséntalo, qui és? És un... Està així allà? No, ara ho mostraré, tranquil. És un lluitador que és georgiano i espanyol i li diuen Tupuria, està tenint ara prou fameta perquè està així per quasi tots els Moltíssima, programes. tio. Entonces, clar, així estaven uns quants i en si li van dir vull provar una punya teua al fetge. I damunt es veu que no... Bueno, aparentment no és lluitador ni res, jo el veig molt... No, és gent completament normal que la que ho diu, que vol provar-ho. I este tio estarà més content que content, diu, a veuràs. No, és que damunt... Eixe és Omar? Sí, és Omar Montes. Hòstia, que fort. És que damunt li peguen la zurda. Omar pegar amb la Montes, dreta. el tio boxea bé, eh? Sí, ell va ser boxeador. Mira. I així va i li pega, pum. Clar, al principi dius, hòstia, no passa res, però després té l'efecte retardo, Clar. que és quan el fan. Ahí està. Per què no hi ha que fer mai això, xiquets? Simplement perquè una punyà a Xina pot rebentar-te l'apèndix. Ja. I li ha passat a gent. Ja. Va haver una vegada un escapista, que això ho vaig llegir, Houdini, superconegut, que li va dir a un boxeador, jo aguanto una punyà teua. Li va pegar una punyà ahí i en seguida va estar 3 dies de dolor sofrible perquè, clar, li havia rebentat l'apèndix. Hòstia. I aquestes coses no n'hi ha que fer. Si veieu a un lluitador, deixeu-lo estar. Com? Fugiu. No, és que no els feu ni la intenció de fer... No, a veure, no van a pegar-vos ni res, perquè saben el mal que poden fer. Mayweather igual. No, Mayweather tampoc, no. Saben el mal que poden fer, però... No, tio, no feu aquestes coses. Recibir una punyà a Xina de gratis simplement per fer-se un vídeo i que es faci viral és tonteria. És una tonteria. A mi em molen més les coses virals com la que ve.